No, jo deia abans que em sap molt greu que Ciutadans hagi marxat. Són uns maleducats i són uns covards. Perquè, és clar, quan han estat aquí, s'han referit al vicepresident Junqueras, però parlant en plural de nosaltres els presos, i anaven dient coses, i han marxat. L'altre dia, quan el president de la comissió ens explicava que els membres que habitualment estan en aquesta comissió, ens deia que Ciutadans no hi era, tot i que Ciutadans es pot fer un debat d'energia nuclear a no sé quin racó del món que parlen del 155, i quan hi ha una comissió del 155 resulta que no hi són. Però jo, si recordes, president, vaig dir, i tant, qui seran? On hi hagi una càmera hi haurà Ciutadans, i amb tantes càmeres Ciutadans hi serà. L'únic dubte que tenia jo és si vindrien aquí a fer putxinel·lis per garantir-se el minut a les televisions o vindrien a entonar una mena de cara al sol per no perdre més vots cap a Vox. Era l'únic dubte que tenia, però que hi serien segur.